En la mitosis, la membrana nuclear es trenca i els centríols es dupliquen. A més, el més important és que es reorganitza el material genètic formant cromosomes. La mitosi és una fase del cicle celular en què es produeix la divisió del nucli celular de les cèl·lules eucariotes, mitjançant el qual es reparteixen les dues còpies del material genètic en dues meitats iguals, per formar els nuclis de les cèl·lules filles després de la divisió celular. La profase és la primera part del procés de la divisió de la cèl·lula. Durant la profase desapareix el nucleol i la membrana nuclear, es condensa la cromatina i es comencen a formar els cromosomes. La metafase és el procés en els quals els cromosomes es disposen al centre de la cèl·lula formant la placa equatorial i s'adhereixen per al centròmer a les fibres del fus cromàtic. És l'estadi en la mitosi quan els cromosomes se separen en cèl·lules eucariota. Cada cromatida es desplaça als pols oposats de la cèl·lula, al final oposat del fus mitòtic, prop del centre de l'organisme del microtúbul. Durant aquest estat pot passar el retard anafàsic. Vale, si pregunto... La telofase és l'última fase. Durant la telofase s'inverteixen els efectes de la profase. Es formen dos nuclis fills d'una cèl·lula. Els embolcalls nuclears de les cèl·lules filles es formen a partir dels fragments de l'embolcall nuclear de la cèl·lula mare. A mesura que es forma l'embolcall nuclear al voltant de cada parell de cromatides, es reparteixen els nucleols. La citogènesi és el procés en el qual el citoplasma d'un organisme eucariota unicel·lular es divideix per formar dues cèl·lules filles. La interfase és la fase del cicle celular en què la cèl·lula passa gran part del seu temps i du a terme gran part de les seves funcions en preparació per la divisió celular. La interfase es considera la fase vivent de la cèl·lula, en què la cèl·lula obté nutrients, creix, copia el seu ADN i du a terme altres funcions cel·lulars habituals.